Al Vallès Oriental, la nostra terra ofereix sabors únics que conviden a conèixer-la. Aquí al Vallès som zona de producte de qualitat i amb gastronomia de primer ordre. Perquè cuidem la nostra terra i estimem el que ens dona. I treballem amb la màxima professionalitat, investigant, innovant, creant. Al Vallès tenim diversitat de productes de proximitat per descobrir i per tastar. Cuinem el que la terra ens dona, amb respecte i passió. I us oferim espais on alimentar el vostre benestar i cuidar l'ànima. Compartir el que fem és la millor manera d'estimar la nostra terra. I sempre buscant l'excel·lència, cuidant tots els detalls per elaborar els millors productes. Perquè la nostra terra està plena de sabors que parlen de qui som i d'on venim. Treballem plegats per crear experiències úniques per a qui vol gaudir de la nostra gastronomia i el nostre paisatge. Tot comença aquí, al Vallès Oriental. Una terra per descobrir i assaborir. Vallès Oriental, terra de sabors.